Bon dia. Nit humida, com era d'esperar, fons de ball. M'he despertat, hora raonable, però no super d'hora. I porto ja una estoneta caminant, una horeta. Pujada molt tranquil·la de moment, vaig a poc a poc. I tenim vistes molt clares del pas que vam fer ahir, el refugi i el Wild di Frau. La muntanya que vaig pujar ahir i que per altres no heu de pujar baix cap concepte. Bé, avui què tenim? Avui arribem a un poble de nom que veureu escrit en pantalla i comencem el dia amb un ascens a un coll de muntanya de 1.100 metres de desnivell positiu, com ja ve sent habitual, per altra banda. I després un llarg descens, també com ve sent habitual, però amb un asterisc, perquè potser agafem una desviació, ja ho veurem. Depèn de com estigui el dia, després ho veiem. Normalment les portes són bastant fàcils d'obrir pels senderistes, però aquesta he de desfer el nus i després tornar-lo a fer. No hi ha cap altra manera de passar, ostres tu. No, home, no, que sóc més burro que el napeu. Això es passa per aquí sobre i ja està. No s'havia de desviar cap nus, òbviament. Atenció, que tornem a trobar-nos amb vaques loques. Mira, ja s'apropen, aquestes tenen curiositat, veus? No tinc sal, senyora, no tinc sal. A veure, sisplau. Sí. Ni puto cas. Pues passaré per aquí. Calma, calma. Calma, senyora. Calma, senyora. No tinc sal. Només tinc ramen. Parlant de ramen, ahir vaig sopar el ramen cuinat en fred i no em va agradar gens. Jo a casa vaig provar de cuinar el ramen en fred i va ser diferent. Perquè el ramen que tenia a casa, el fideu era com més fi. I es va hidratar com ràpid. En aquest era com més gruixut i estava ja un munt d'estona i, al final es va hidratar, però hi havia alguns trossos que estaven així com cruixents, no em va agradar. A més, les pols aquestes aromatitzants que porta, aquestes en concret no em van agradar gens, era com de pollastre, en tinc un mal record i el que em queda el llançaré i no en compraré més. No vaig comprar puré de patata al supermercat perquè estava mega car, però una exageració. Però crec que hauré de fer la inversió, no sé, perquè el ramen no triomfa. I el cuscús era un paquet de 500 grams, que era massa gran. Ahir vaig gastar molta bateria perquè va costar molt pujar el vídeo, així que avui, que tinc poca bateria, estic intentant aprofitar els rajos de sol del matí també. He ficat la placa solar aquí. No és molt còmode i és bastant lamentable, però tu, la vida del youtuber ja se sap. Aquest no és el pas més dur de tota la ruta, però sens dubte és el més empinat. La ruta va per aquí, després puja per aquí i acaba allà dalt. Buf! Això podria ser perfectament el port de Ballau, però com veieu ens hem ficat unes escales que ho fan tot molt més fàcil. Se finnen forse pas. Doncs immensa sort. Els déus de la via alpina ens han deleitat amb aquest coll tan maco, amb aquestes vistes tan espectaculars d'aquests 4.000, dels quals ja parlarem després. I a més tinc 3 ratlles de 5G i, espectacular. Doncs he aprofitat per editar, pujar el vídeo d'ahir i dinar, segon esmorzar més aviat i tot. Perfecte. Quin dia. Això sí, pica el sol,
Vale, ara toca baixar i després crec que agafarem un camí alternatiu. De baixada, avui no és tan increïble com ahir en el sentit de que no tens les glaceres tan a prop i tal, però bé, tens aquests pics de 4.000. Un d'aquests és l'Eiger, i els altres també són famosos, però bueno, després parlem d'això. Una cosa que em sorprèn molt és que aquí dalt hi ha un refugi i hi ha una grua d'obra d'aquestes grans, i allà dues. Espero que no es flipin tres pobles amb el tema... Bueno, ja s'han flipat amb el tema dels refugis. En fi, què hi farem? Ja són hotels, ja ho sabem. Bé, en aquest encreuament de camins em trobo amb aquestes vistes espectaculars. Anem a veure, aquí tenim la via alpina i aquí tenim un altre camí i allà tenim la vall, que està molt avall, molt enclotada. Ahir em vaig posar a parlar amb la gent que estava acampada allà i un d'ells era natural del poble que hi ha aquí, del poble on en principi dormiré avui. Era suís. I vam estar comentant la ruta i tal, i em va comentar que bé, la via alpina va una mica, no pel fons de la vall, però bastant avall. Va com una mica cap a baix i va directe, passa per dos pobles, abans d'arribar al poble principal i tal. I aquest camí, que després s'ha d'agafar altres camins i tal, necessites un plànol, arriba a un punt que és un camí que es diu el camí dels 4.000 o alguna cosa així. I és un camí que va molt més alt que la via alpina, va paral·lel, i pots veure vistes espectaculars d'aquestes muntanyes d'aquí davant, d'aquests 4.000. Tenint en compte que vaig bé de temps i que aquí ja estaré un cop a la vida, doncs crec que agafaré la ruta escènica i aniré pel camí dels 4.000. A més, al final del camí dels 4.000 hi ha un telecabina que et baixa fins al poble. Vale, això no sé si ho faré, ja ho veurem, però hi ha aquesta possibilitat. Doncs baixarem per aquí, fins al fons de la vall, agafaré aquest camí, i fins a darrere i després cap a baix, cap al poble. Not bad. Vaig a fer un mos en aquest banc. Aquest camí dels 4.000 està molt bé perquè van haver-hi plaques on t'expliquen els diferents cims que es veuen aquí. Aquesta placa parla d'aquell cim d'allà, que es diu Abenflue, que no el coneixo, és quasi un 4.000. I bé, ara hi ha un pèl de núvols, però dels tres que hem vist abans, aquest és el més alt, és el Jungfrau, a 4.150 i pico. Aquest és el Monch, es diu Moncho o alguna cosa així, a 4.050, i aquest és una muntanya molt famosa, encara que clar, al costat de les altres dos, sembla petita, és l'Eiger o Eiger o com es pronuncia. Brutal. Baixant ja del camí aquest espectacular, vaig malament de temps, però aquí hi havia bastants bolets, tal. No tinc molt de temps avui de buscar el cep. Veig uns quants per aquí de bolets, però serà difícil trobar el cep, avui. És que vaig fatal de temps. Un tren molt escènic, realment. Bé, espectacular aquest camí. No hem trobat el cep. Aquí ja l'estic veient, hi ha l'estació del telefèric, que m'aniria bastant bé. En primer lloc, m'estalviaria 700 metres de desnivell positiu, negatiu, que les articulacions, els genolls, ho agrairien. I a més, són les 5 i 18 de la tarda. I tenim males notícies. Vaig enviar un mail al càmping d'aquí baix, que és on teníem de dormir, i m'han dit que estan complets. I l'altre càmping que hi ha no responen. M'han dit que puc provar d'anar
i preguntar a veure si tenen lloc. Aquest que diu que està sencer, complet. Llavors, no sé, estic una mica així indecís sense saber què fer. A veure, sí que és veritat que tinc un cert de molèstia aquí a les cames, però avui m'he sentit millor, que no sé si és l'àntim que em vaig prendre ahir o què, però m'he sentit millor. Potser aquestes vistes m'han curat. Llavors, bueno, si no puc dormir al càmping, jo crec que seguiré endavant amb la ruta i a veure on caic. És tard, he de passar pel Cup també, en fi, però igualment, doncs res, baixo a peu, com ha de ser. Arribats a Lauterbrunnen, el poble d'avui, és un dels llocs més famosos, jo crec, i més turístics de Suïssa, i es nota, està petat de gent, i no m'estranya que els càmpings estiguin plens, perquè clar, és que és divendres. És una vall molt maca perquè està entre aquesta espècie de penya-segats i té aquesta cascada gegant que és impressionant, perquè està aquí davant del poble i cau d'una distància molt considerable. Bé, he anat al Cup i ara vaig al càmping amb poques esperances de que em diguin que hi ha lloc, però ho intentaré. Bé, crec que queda bastant clar que mazazo, brutal, ara què faig? Doncs m'ho penso, no ho sé. Last minute, però el repte dels lavabos seguirà actiu. Hi havia un altre càmping que per la web no quedava clar si era un càmping, si estava actiu, no sé què. Bueno, mateixa història. Cop dur. Avui necessitava una dutxa. Ha sigut un dia molt maco, però no sé per què he tardat tant. Són les 7 de la tarda, no entenc com he arribat tan tard, si avui tampoc he fet tanta cosa, no sé. Potser sí que era tanta cosa. Tinc les cames absolutament desfetes. No sé quant desnivell he fet avui, però molt. He fet molt desnivell. Bueno, a veure, hi ha dues opcions. Una, tornar enrere. Per la via alpina hi ha un lloc que ficava com tourist shelter, que és com refugi cutre. Vale? No l'he vist, per tant no sé com és. Segurament sigui una merda, però clar, és tornar enrere i pujar bastant. Bueno, bastant no, però... La segona opció és, bueno, són les 7, fins les 9 hi ha llum, per tant, seguir la ruta i intentar trobar un lloc pla fora de les mirades de la gent on plantar la tenda. No em ve de gust ara mateix caminar, i menys en pujada, però és el que hi ha. Per trobar un lloc pla i que estiguem mig als arbres així que no em vegin, pot ser un pèl complicat. A veure quanta estona he de caminar. 3 coses molt ràpides. La cascada aquesta famosa, el telefèric, tot això és el que m'hagués estalviat de baixada, i la pujada aquesta que em toca ara, que com podeu veure és mega empinada. El mapa indica aquest lloc com a tourist shelter, o sigui, com a refugi merdós. Jo m'hi podria estar, segur. Ara em vull quedar aquí. No ho sé. Bé, al final he decidit anar-me'n perquè, bueno, és un lloc que m'agrada més a dalt. El que passa és que està a 6 quilòmetres i 900 metres de desnivell positiu cap amunt. Però bueno, són 7:15, de 8, perdó, i en aquell lloc on estava tampoc m'hagués pogut anar a dormir, m'hagués pogut esperar 3 hores. Per tant, per tant, intento pujar allà dalt. Doncs no era aquí on tenia pensat parar, però bueno, estava anant a full, fundint el cronòmetre. En menys d'una hora he fet, crec que 500 metres de desnivell positiu, i jo crec que en mitja hora ja arribava, a les 9 o una mica abans. Però m'he trobat just aquí, darrere, veieu aquesta casa? Darrere hi ha un turonet i 2 tendes de campanya. Em paro, pujo, pregunto, hi ha un home que parlava francès, i dic, bueno, estic pensant en fer-vos companyia aquesta nit, tal. I em diu, bueno, aquí no, sisplau, perquè volem estar tranquils. Rata?
Bueno, i després em diu, mira, ves 20 metres més enllà, que hi ha el mateix, ja no és una plana i una aixeta. Bueno, jo crec que potser el tio no parlava molt anglès i no ha pogut comunicar-se bé. El que em volia dir era que, mira, que millor que vingués aquí, no? Espero que no fos tipus, deixa'ns en pau. En qualsevol cas, em quedo aquí, diria. Perquè, a veure, està al costat de la carretera. Això és lo dolent. I no estic a 1.800 metres, per tant, aquí em podrien dir alguna cosa. Les vaques no vindran perquè està allà un tancat, però té aigua. I avui volia dutxar-me, doncs faré xico-xico, que es diu. No ficaré el cos aquí. O sí? No. Buah, m'he dutxat i tot, amb sabó. Buah, que bé la dutxa. Amb sabó i tot, tu, m'he rentat el cap. Buah, aigua freda, però que bé que estic ara. I aquí és pla. Ja està. Bueno, demà hauré de fer menys quilòmetres. Anem pel resum del dia. Doncs ho acabo de calcular amb el Mapi, surt una bestialitat de dia. Un dia mega bèstia. 30 quilòmetres, 2.000 de desnivell positiu, 2.000 de desnivell negatiu. No m'estranya que m'hagi costat. Jo crec que aquesta pujada que he fet ara a full velocitat em passarà factura, perquè ja ho estic notant que he posat massa la màquina. Bueno, tocarà fer una sessió d'estiraments llarga. Refrescos, un del cub. Caigudes cap. Hi vegades que he perdut el camí. Diria que cap avui. Pluja, res. Calor bastanta, de fet m'ha arribat com una alerta que ficava una de calor. El paisatge mega increïble, ja heu vist. No sé si he quedat el vídeo molt llarg, però... Bueno, i cafè Sant Llet 0 y carajillos 5 carajillos, 10 carajillos, 20 carajillos, cago en Déu, 50...